Alba la centrada, Coutinho, el porter, Braithwaite, el porter, Messi, gol, o no? L'anula o no? L'anula? No, gol. És que hi ha hagut un moviment amb la mà de Messi, que no sé si ha tocat la pilota o no. A veure, se'n va Mateu Laoz cap a la porteria. Espereu, els jugadors del Barça que el celebren. Doncs sí, gol del Barça, gol de Messi. Ha estat una jugada amb un munt de rebots i de refusos, i estranyíssim com l'ha celebrat l'equip també, perquè Messi amb prou feines ha saltat i ha tancat el puny, se n'ha anat a buscar els seus companys, els jugadors d'Osasuna que es miraven l'àrbitre per si l'anul·lava. Herrera assegut al vell mig de l'àrea petita encara no s'ho creu, perquè, insisteixo, hi ha hagut un parell de rematades, Coutinho, Braithwaite, i de refusos en curt, i finalment ha aparegut des del darrere Messi, ha fet el gol, i tothom s'ha quedat una mica aturat perquè Messi hi ha un moment que fa un moviment amb la mà, i suposo que els jugadors d'Osasuna estaven pendents de si el capità del Barça havia tocat o no la pilota amb la mà. Podia ser un homenatge a la mà de Déu, però jo crec que no arriba a tocar la pilota el capità del Barça amb la mà i que, per tant, el VAR donarà el gol. No és seu, és d'en Martí, és de Braithwaite. És de Braithwaite, sí. O sigui, no toca la pilota Messi, perquè Messi apareix per allà i fa un gest amb la mà, no sé si l'heu vist, que aixeca molt la mà. Sí. Però no arriba a tocar la pilota. Com si anés a fer un alley-oop i no la toca. És que semblava la mano de Dios. Sí, és que el gest de Messi però no l'ha tocat. És el de Diego, És que semblava un gest molt semblant a la mà de Déu, i ara el Mateu Laoz se'n va a parlar amb Koeman, perquè és que els jugadors no saben ben bé què és el que ha passat encara i què està revisant el VAR. Per tant, li haurem de donar a Braithwaite. Que no hi hagi fora de joc a l'inici de la jugada, potser estan mirant, és que no ho sé. És d'aquells gols interruptus que no pots cantar amb tots els ets i uts. Gol! Dona gol Mateu Laoz, per tant, gol de Braithwaite, és això? Sí. Gol de Braithwaite, gol del Barça. La centrada enrere d'Alba, directament al cap de Moncayola, la volea de Griezmann, gol! Gol preciós d'Antoine Griezmann! El rebuig amb el cap de Moncayola va parar a la frontal de l'àrea, i Griezmann, que la veu venir, posa bé el cos i engalta una volea preciosa, una rematada inapel·lable, un gol preciós d'Antoine Griezmann. 43 de la primera part, gol del Barça, gol de traca i mocador d'Antoine Griezmann. Barça 2, Osasuna 0. Griezmann amb Coutinho la posa per Braithwaite a l'interior de l'àrea, el control de Braithwaite, li han tocat la pilota per darrere, Griezmann, la sentada per Coutinho, gol! Gol del Barça, gol de Coutinho, assistència a Griezmann. El Barça, que ara sí que finiquita el partit amb aquest tercer gol, passada per Braithwaite a l'interior de l'àrea, li prenen la pilota per darrere, però el rebuig va parar als peus de Griezmann, que assisteix Coutinho, que absolutament desmarcat, marca plaer el tercer. Gol del Barça, gol de Coutinho, Barça 3, Osasuna 0. Trencau amb Messi, bona finta de Messi, Messi per dins, el detall de Messi, continua Messi, el xut de Messi, golaç! Golaç del 10 del Barça, homenatge meravellós al 10 del Barça, Diego Armando Maradona, agafa la pilota en posicions ofensives, comença a driblar rivals i la gardela amb l'esquerra de Lionel Messi, que es treu la samarreta, homenatge a Diego Armando Maradona, mirada al cel, endú un altre, amb el 10 a l'esquena, del 10 al 10 de Messi a Diego Armando Maradona, un gol que hauria pogut firmar sense cap mena de dubte Diego Armando Maradona. La samarreta de Messi és de Nyuls, amb el 10 a l'esquena de Diego Armando Maradona. Minut 29 de la segona part, gol del Barça, golaç de Leo Messi. Barça 4, Osasuna 0.